bon dia. Moltes gràcies per la invitació i per l'organització de les jornades. En el meu cas, el que faré serà un pas més en la mostra de l'heterogeneïtat d'esta universitat, perquè nosaltres tenim unes activitats diferents a les que s'han explicat fins ara, de les que bueno, agraïsc les exposicions prèvies, perquè sempre s'aprenen i s'aprenen coses i s'agafen idees. En el nostre cas, com dic, tenim dos graus que tenen necessitats molt semblants en molts aspectes, però en alguns casos, òbviament, tenen necessitats diverses. Es tracta d'òptica i optometria i física. Aleshores, tenim una sèrie d'activitats adreçades a la participació de l'estudiantat en exposicions i també altre tipus d'activitats en les que ve gent del món professional i els explica la seva experiència. Moltes d'aquestes activitats ja tenen molt de temps, com explicaré, i es basen en el treball i la voluntat d'una sèrie de professors i professores que estan molt implicats en aquestes tasques des de fa molt de temps. Començaré pel Congrés de Joves Optometristes, que és la primera de les activitats que hem proposat i que proposem habitualment. Té un comitè organitzador, bueno, està coordinat, vull dir-ho perquè és important, pels professors Andrés Gené, Francisco Sañudo, Immaculada Bueno i Maria José Luque. I compten amb un comitè organitzador format per 13 investigadors de diferents universitats europees i de tot el continent americà, nord i sud. S'invita professionals del món de la investigació en optometria i del món de la indústria i s'hi presenten 77 comunicacions de manera virtual seleccionades entre les 90 que s'hi van presentar. És a dir, el comitè organitzador escull aquelles presentacions en les que, bueno, les que tenen més qualitat, suposadament, com en un congrés científic. 27 d'aquestes presentacions van ser a càrrec d'estudiants i professorat de la universitat. És a dir, es tracta d'un congrés en el que es barreja professorat i alumnat i es dona l'oportunitat a l'alumnat d'explicar les seues experiències, les seues investigacions o la seva iniciació a la investigació en qualsevol projecte que hagin iniciat. I la periodicitat de l'activitat és bianual. Doncs això per una banda. Per altra banda, passem a una activitat en la que barregem els dos graus, com a transició entre les activitats d'òptica i optometria i les de física, i en aquest cas es tracta de conferències i jornades adreçades a l'alumnat en les que l'alumnat en aquest cas és passiu, escolta les experiències relatades per persones del món acadèmic i empresarial. Per una banda tenim la jornada de visió al món, que és una jornada en la que s'invita persones implicades en el món de les ONGs que participen en activitats de col·laboració en països en vies de desenvolupament o oprimits econòmicament, com ja sabem, i es parla dels problemes visuals que hi ha en aquests països i com es poden tractar i quins tipus d'accions s'hi poden prendre. Per altra banda, hi ha una jornada tècnica de lents de contacte, que les dues estan coordinades pel professor Santiago García Lázaro, en aquest cas compta amb la col·laboració del professor Antonio López Alemany, i en aquest cas és relació indústria-estudiant, perquè els estudiants vegin, tinguin un primer contacte amb el món professional relacionat amb l'optometria, les lents de contacte en aquest cas. La facultat de física, ja passem al grau de física, la facultat de física és una captura de pantalla de la pàgina web del cicle de conferències. Organitza aquest cicle de conferències des de l'any 1985. Ara està coordinat pels professors Julio Pellicer i Raquel Niclós i es tracta de que cada any hi ha entre 10 i 15 conferències en un temps reservat en l'horari, que ja perquè s'ha convertit en un acte ja tradicional en la facultat, ja té el seu espai en l'horari. Els estudiants tenen una franja horària, dijous a les 12 acaben les classes i poden assistir a les conferències.
I en aquestes xerrades es convida persones rellevants en el món de la investigació, visitants o professors de la pròpia facultat, que tenen un resultat interessant que relatar. En aquest cas, per exemple, en la captura de pantalla ha aparegut fotografiant la frontera entre l'espai i el temps, i la xerrada la va fer un company del Departament d'Astronomia i Astrofísica que havia participat en la primera imatge del forat negre que tots heu vist en la premsa. Però també hi ha xerrades, cada any, hi ha xerrades sobre orientació laboral, bé, en particular la presidenta del Col·legi de Físics i explica quines eixides laborals tenen els estudiants, i això tots els anys se fa perquè els estudiants que estan acabant sàpiguen quines eixides poden tindre. Doncs, bàsicament, això és la idea de les conferències. Després n'hi ha un projecte que és una activitat dirigida coordinada per la professora Chantal Ferrer, que és la d'experiments d'aula. Sabeu que la física és una ciència experimental, té la seva component teòrica, però és eminentment experimental, i la idea és tindre un seguit d'experiments que el professorat pugui portar a l'aula. En la foto apareix la professora Chantal Ferrer amb una rodeta. No? Això als estudiants els agrada molt perquè veuen a classe com funciona allò que s'està explicant a una pissarra amb equacions, i és una col·lecció ja bastant gran d'experiments que el professorat de física en qualsevol dels graus en què s'explica física, no només als nostres estudiants, pot utilitzar, i com dic, bueno, això és útil per a tots aquests estudiants de diferents graus. En el que demanem bàsicament cada any és recursos per mantindre la col·lecció, perquè clar, això es tracta d'aparells o d'estris que van trencant-se, van fent-se malbé amb l'ús, i necessitem reposar. I vaja, això és, de vegades veus el professor de física general entrar a classe amb un trasto, doncs això és el que fem així. N'hi ha un quart projecte que vam encetar l'any passat. Així teniu el cartell de la primera escola d'estiu Erasmus de Física. És una escola d'estiu que fem a juliol. L'any passat va ser la setmana del 15 al 19, enguany ho intentarem fer un poc abans. L'any passat, la setmana d'abans, que és la que volíem perquè tenim més estudiants prop d'ací, conforme tendins en l'estiu se'n van anant, òbviament. Hi havia dos grans congressos i no van poder utilitzar aquesta setmana. Aleshores, al Saló de Graus de la Facultat convidem un parell de departaments cada any, la idea és eixa, enguany ja hem seleccionat dos departaments per organitzar-la, la facultat té 6 departaments, doncs dos cada any, cada 3 anys tocarà repetir, i d'aquests dos departaments s'escullen 2 o 3 persones, entre típicament postdocs, o professors joves, i també estudiants, estudiants de la facultat, estudiants de doctorat, d'aquest departament també, però estudiants de grau també, perquè participen en l'organització del congrés. La temàtica de l'escola està en les xerrades invitades més esbiaixada cap als temes d'aquests departaments, però està oberta a la participació i a la proposta de qualsevol tipus de xerrada per qualsevol persona que vulga presentar un experiment o un tema qualsevol relacionat amb la física, de qualsevol manera. L'any passat vam tindre una xerrada del director de la càtedra del còmic, que acaba d'estrenar, que és un professor del Departament d'Òptica, que Álvaro Pons, i va fer una xerrada sobre la ciència i el còmic. I també vam tindre el professor Pedro Ruiz Castell, que va explicar-nos història de la física. Per tant, no és només de física, sinó que intentem obrir. Van vindre també representants d'empreses per explicar als estudiants que en una empresa es pot fer una tesi doctoral o quin tipus d'empreses se poden fins i tot generar dins d'allò de les spin-off. No? Bé, doncs la idea és eixa, i l'any passat vam tindre els departaments de física aplicada i de física teòrica, enguany tindrem astronomia, astrofísica i termodinàmica i física de la Terra, i la intenció és perpetuar això en la mesura del possible. Fem servir recursos
per a d'innovació, per a pagar viatges de professors, de professorat o gent que ve a fer conferències i també d'estudiants que venen d'altres parts, d'altres llocs del país. L'any passat vam tindre gent de Barcelona, d'Alacant, i bueno, això està obert a qualsevol persona que vulgui assistir. Sempre limitat a la cabuda, a la capacitat de l'aula, òbviament. I finalment tenim... bueno, vull destacar també així el cartell que el va dissenyar una alumna del Departament de Física Teòrica, un estudiant de doctorat, que diu en Clara Murgui, i que, bueno, si ens deixa, seguirem utilitzant-lo perquè és molt bonic. Molt bé. I finalment, enguany hem proposat una última activitat, que és una revista que es publicava en la facultat, bueno, una revista satírica o sobre temes interns, que es publicava a finals dels 80, començaments dels 90, s'havia perdut, i ara un grup d'estudiants volen recuperar-la i hem decidit, bueno, contribuir a que puguen fer-ho així, ajudar-los en la mesura del possible, com a espai de comunicació, sempre dins del respecte, òbviament, i amb això crec que ja és tot i acabat. Moltes gràcies. Moltes gràcies.